Abans de tot, permetin que també expliqui el per què hem votat en contra de la moció d'urgència. Atès que, com diu el títol, tracta sobre l'actuació de les forces de seguretat, aquest tema és d'una gran importància i complexitat per ser tractat amb caràcter d'urgència i sense possibilitat d'establir un mínim pont de consens. Per tant, ens semblava que aquest tipus de debats, que sí que els volem deslligar de la moció que hem presentat, perquè són un context diferent. Una cosa és la condemna a un cantant, i l'altra cosa és les conseqüències que pot tenir això per a la població en general, també pels Mossos d'Esquadra. Per tant, em va semblar que això d'aquí es havia de diferenciar i per això pensem que aquesta moció requeria segurament per part de tots nosaltres asseure'ns, buscar punts d'acord i enviar un missatge el més unitari possible en el govern de la Generalitat o allà on es destini que ha de rebre aquest missatge. Per això enteníem que no era un debat que havíem de fer amb urgència, sinó en tot cas amb tota la calma que siguem capaços per afrontar aquest tema. I pel que fa a la moció, per descomptat que entrarem a fons en l'argumentari de la moció i en cada un dels punts que figuren en els acords. Però abans cal fer una mica de memòria històrica sobre quin ha estat el posicionament del PSOE i el PSC en relació als models de policia que ha estat quan ha estat en el govern. El PSOE va ser el protagonista i l'impulsor principal de la llei orgànica de febrer del 92, coneguda popularment com la llei Corcuera o la llei de la puntada de peu a la porta. Però també, i encara molt més greu, cal recordar les implicacions del PSOE en l'organització dels GAL, formada per policies en actiu. Arran d'aquests fets, es va condemnar a 2 ministres espanyols del PSOE, José Barrionuevo i José Luis Corcuera, el secretari d'Estat Rafael Vera, el secretari general del Partit Socialista d'Euskadi, Ricardo García, i el governador civil de Guipúzcoa, Julen Ecorreaga. Aquest model, per descomptat, no és el nostre i preferim més el debat, encara que sigui en el mateix si del govern, que tenir les coses tan clares sobre com ha d'actuar la policia. Però malgrat la recomanació del presidenciable Illa d'oblidar el passat, no podem deixar de recordar, ja que la vivim cada dia, la famosa llei Mordassa. Certament no va ser aprovada pel PSOE, però en la moció de censura del maig del 2018, Pedro Sánchez es va comprometre a derogar aquesta llei. Ara sembla que el govern de coalició PSOE-UP ja ha decidit que el que farà serà, en tot cas, modificar la llei en lloc de derogar-la com s'havia compromès. Ara voldríem entrar a comentar més específicament la moció que han entrat relativa a l'actuació de les forces de seguretat. Només 2 consideracions prèvies. La primera és que fa escassament un mes que varen debatre en aquest mateix ple una moció de Ciutadans sobre la policia local de Castellar. Tots els intervinents per part de l'equip de govern varen qüestionar que una moció fos la millor manera per abordar i afrontar la problemàtica en relació a la policia local. L'argumentació anava més en el sentit de treballar el tema en una taula de treball, que no pas de fer la moció, que aquesta era la manera més responsable, pràctica i útil per afrontar el tema. Un mes després, sembla que no s'escolta a si mateixos i ens formulen una moció populista sobre la policia de Catalunya, els Mossos. I la segona consideració, com és que si no són capaços de resoldre un conflicte local, proposen abordar la complexitat de l'actuació dels Mossos en un conflicte complicat a través d'una moció molt simple conceptualment i buida argumentalment. Precisament el conflicte amb la policia local continua amb l'anunci de noves accions per divendres i vostès no saben com resoldre-ho després de molts mesos i ara, sense saber resoldre aquest tema, pretenen resoldre un problema de policia infinitament més gros. Crec que estaria molt bé deixar el debat pel Parlament de Catalunya on totes les forces polítiques hi poden fer les seves aportacions que considerin oportunes. Precisament el que demanen els Mossos és treure del cos els debats estèrils que només pretenen qüestionar i tensionar a la societat i als nostres Mossos. Pel que fa a la moció, diuen en el segon paràgraf
depenent del context, poden arribar a ser catalogats d'herois sense que la seva intervenció mereixi ni el més mínim comentari crític per pocs dies després tractar-los de força intervencionista autoritària, allunyada dels estàndards mínims per ser catalogats de policia democràtica. I tot això passa en comandaments del mateix govern i fins i tot en consellers del mateix partit. Crec que fan una interpretació molt exagerada, partidista i deshonesta amb aquestes afirmacions, però és la seva opinió i cal respectar-la. Els governs de coalició tenen sovint punts de vista diferents sobre temes puntuals que poden sorgir, sobretot quan són espontanis i no previsibles. Vostès en són perfectament coneixedors, per exemple, del govern de la coalició d'Espanya, ja que sovint entren en disputes i conflictes. No es posen d'acord en temes molt importants, malgrat ser previsibles. No acord per regular els lloguers, no acord per derogar la reforma laboral, no acord per derogar la llei Mordassa, no acord per fer tornar a la banca els diners del rescat bancari, no acord en perseguir la corrupció de la monarquia, no acord en polítiques feministes, no acord amb el referèndum de Catalunya. Un altre paràgraf. Si un molt honorable president de la Generalitat desautoritza el cos de policia que està sota el seu comandament. Potser vostès no estan al cas, però és que ja fa molts mesos que el president de la Generalitat va ser obligat a deixar el seu càrrec. Per tant, difícilment pot desautoritzar res ni ningú. En tot cas, el que tenim és un vicepresident en funcions de president que ha expressat el suport del govern als Mossos i ha rebutjat els actes de violència o de saqueig. Però també ha demanat no criminalitzar les protestes i no convertir els incidents en un pim-pam-pum polític, que és el que vostès fan. Més coses a comentar. Les imatges de destrucció del mobiliari urbà, els béns culturals o la rapinya en els comerços del centre de les ciutats no és el millor exemple pels que defensen drets legítims. Diu, i ho remarquem, pels que defensen drets legítims. Vostès s'autoexclouen de defensar els drets legítims? És obvi que nosaltres no. Avalem comportaments agressius en les manifestacions. Això ho hem dit sempre i ho continuem dient. Pel que fa als acords, al punt 2, instem el govern de la Generalitat, que es constitueix a les properes setmanes, a plantejar al Parlament un model de consens sobre l'actuació de les forces de seguretat de Catalunya, que consideri la diferència entre les legítimes reivindicacions i el dret a mobilitzar-se de les actuacions de grups que busquen la violència indiscriminada i gratuïta. Aquí parlem de model policial quan en l'argumentari ens deien que el problema no és de model policial, sinó de composició de govern. Sembla que no acaben d'aclarir-se. Nosaltres, sense tantes contradiccions, opinem que el Parlament és el lloc per parlar de model policial. En el punt 3, instar, mentre duri la interinitat, de l'actual govern de la Generalitat a evitar contradiccions i fer arribar als Mossos d'Esquadra un missatge unitari i compartit. Com ja hem dit, el vicepresident en funcions de president ja s'ha manifestat obertament sobre el tema. Per altra banda, segur que el guanyador amb vots de les eleccions ja deu estar enllestint el seu govern i segur que té clar, pels seus antecedents d'alcalde de la Roca i per la seva assistència a actes amb PP, Ciutadans i Vox, un model policial contundent i absolut. Si vostès fossin prou responsables i tractant-se de qüestions de gran transcendència i importància, crec que estaria bé donar-nos el suficient marge de temps per permetre'ns consensos i complicitats. És per això que també hem votat en contra de la urgència. Nosaltres sempre estarem disposats al diàleg i al pacte, però no ens trobaran quan el propòsit és només generar conflicte i picabaralles i buscar titulars per amagar-ne d'altres. Finalment, observem que és una pràctica habitual que cada vegada que hi ha una moció que pretén defensar drets fonamentals, com la llibertat d'expressió, en les que vostès inevitablement s'estenen,
excepte avui, pel que sembla, intenten introduir per la via d'urgència mocions polèmiques que pretenen amagar o tapar el seu escàs compromís per les llibertats d'aquest país. Per això, i per tot el comentari anteriorment, el nostre vot serà negatiu. Gràcies.